Les tropes de xarop de canya. Sí, sí, allà va just, just. Tu controla aquí de passar el més just que puguis d'aquí. Hòstia, tan just. Més a la dreta, pot ser? No. No, no, tira, tira, tira. Vas bé. Allà han passat els miralls. Si han passat els miralls, ja està. El cap, el cap. Vale, vale, tal com vas, recte, recte, recte. Estàs tapant el plano, Emili. Si la porta, quan van fer les miralls, ho vas fer. I ara com s'intem? Esperem que diu que l'alcalde ve en 2 minuts. Però jo diria que si la corrent està allà, ens interessa muntar aquí. Jo també gravant. Hòstia, i les caques... No veas.